Fotocall, famosos, els millors de la tele, i nosaltres aquí, això sí, per entrevistar-los, Així que, companys, benvinguts als Premis Zapping. Bona nit. Hola, bona nit. O com diríem allò, hola, bona nit. Qui ho diu, això? I la ràdio? Què vols dir? Ah, la ràdio. Preciosa, Así te gusta. Sí. ¿Has visto qué acento? Así te gusta. Com fa això, com fa? Hola, bona nit. No. ¿Te gusta el Cabrales, a ti o no? Sí. Expresident, bona nit. Bona nit. No m'ha fet mai aquesta broma, No, és la primera vegada que m'ho diuen. Hola, molt bona nit. No, jo no faig això. Una mica no. No, jo no faig això. Fa 20 anys jo et faig aquesta entrevista i aquí hi haurien tot d'adolescents cridant Pichi, Pichi. Suposo que, clar, les coses varien, ara són més maduretes, ¿no? Que... Molt més maduret, Yo he venido un poco vestido de granjero. He pensado a ver si... ¿Quieres presentarte? No, yo buscaba esposa, digo, a ver si, ¿sabes? Ay, Como... mira. No, íbamos bien encaminados, te gustaba el Cabrales. Hombre, lo podría tirar, pero le daría un feo no. disgusto a mi marido, ¿sabes? Ets un tio que té planta, ets un tio guapo i ets un tio que a les maduretes catalanes... M'han dit que molt bé des de 60-65 anys mires molt el hack trick. Sidra què? La sidra, toda la que haga falta. Farem un canvi. Sí, te posa corrent ara? No. Hòstia, és bo aquest, A l'estat davant teu imposa, perquè clar, ets una persona... Sí? Home. Saquen d'ells de l'estar aquí. No, l'estat davant teu. Ets una persona que porta un carrerón ja. I això què vol dir? Imposar en el bon sentit, mal sentit? Imposar? Què vol dir? Ara. Satisfaction. Venga, home, molt bé. Tienes unos ojos. ¿Me los puedes ver con la cantidad de rímel que llevo? Seguro que no te puedes sacar el anillo. Ja han sortit molts mitjans per comprovar quin temps farà, però encara segueix fallant això, no? No. Aquest noi no ens cau molt bé o alguna cosa, no? Guapa, muy guapa. Sara Carbonero. Conde, ¿cómo estamos? Conde, ahí estamos. Esta tarde vi llover, Muy simpática. Pilar Rubio. vi gente correr Ahí estamos, Como el último estrolas. ahí estamos. y no estabas tú. Casada. Susana Griso. Ay, ¿qué voy a ser yo? Ai! Que tingui molt bona nit i demà tornem a ser aquí. Fins aquí els Premis Zapping. A veure, Zapping sí, però premis per premis. Així bé.